Actualment a Catalunya només un 1,6% de l'habitatge de lloguer és habitatge social, quan la mitjana europea és del 16%. Hem de pensar que actualment un 50% de la població necessita accés a habitatges de lloguer, tant lloguer social com lloguer assequible. Nosaltres acompanyem a les famílies que es troben en la pitjor situació per accedir a un habitatge, les que no poden pagar res o gairebé res. El nostre paper és el d'augmentar de forma sostenible el parc d'habitatge social. Necessitem més pisos per acollir-hi més famílies. En aquests moments la Fundació estem gestionant 461 habitatges a l'àrea metropolitana de Barcelona. Normalment tenim una llista d'espera d'entre 20 i 30 famílies per accedir als nostres habitatges. Vam conèixer la Fundació per l'Habitatge a través de Càritas, de la qual jo soc voluntari. En aquells moments nosaltres teníem un pis que s'havia quedat buit i vam pensar que podíem parlar amb la Fundació a veure la manera de poder-los cedir. Nosaltres, particularment, estem molt sensibles amb el tema de l'habitatge per tothom, el dret a tenir un habitatge, i per tant vam pensar que, ja que podíem fer-ho, era una oportunitat que se'ns posava per poder ajudar a moltes famílies que suposo que ho han aprofitat. La tipologia de persones i famílies ateses a l'Oikos és força divers. Tot i així, totes tenen en comú la manca de recursos econòmics i immobiliaris suficients per accedir a un habitatge adequat i que, a més, requereix algun tipus de suport o seguiment per assolir la plena autonomia. És cada vegada més habitual que les dificultats per accedir a un habitatge de mercat lliure de protecció oficial assumir la necessitat de que l'habitatge estigui adaptat. Cada vegada ens trobem amb més perfils de persones grans, amb mobilitat reduïda, o persones amb discapacitat física amb necessitats d'habitatges adaptats per tenir un bon grau d'autonomia. Avui en dia, tenir un habitatge buit és una possible font de patiment. Cedir un habitatge a la Fundació té molts avantatges. Quan la Fundació rep un habitatge en cessió, es fa càrrec de tot i en té cura com si fos propi. Si l'acord de cessió temporal és per 5 anys o més, ens plantegem la possibilitat d'invertir i fer obres per a millorar la qualitat de l'habitatge, contribuint a l'increment del valor del pis. La Fundació garanteix la recuperació del pis per part de la propietat en les mateixes condicions, o potser encara millors, que quan va ser cedit. Si per algú tenir un pis és una forma de tenir invertit un capital, el poder-ho posar al servei d'una urgència social, com és la manca d'habitatge social, sense perdre valor, és una manera molt ciutadana de compartir el que un té. És part de l'ètica social. Tenir un immoble cuidat, mantingut i en ús és una manera d'evitar una ocupació il·legal. Lo que he de fer com a arquitecte de la Fundació és lograr que els pisos assolin un nivell de confort. Quan arriba un pis nou a la Fundació, el visitem i fem una diagnosi per dissenyar qual serà l'estratègia d'intervenció. Vam cedir el pis i vam estar una durada de 7 anys i mig, vam tenir. Va ser un procés molt senzill i que no vam dir cap mena de problema. L'experiència va ser molt positiva. Pràcticament no va haver-hi cap problema. Si va sortir algun petit problema, alguna petita incidència, ràpidament contactàvem amb la Fundació i ells ho solucionaven tot. Això a més ens dona molta tranquil·litat perquè saps que el pis el tens en bones mans i que el cuiden com si fossis tu. I això, al final, és aquesta la conclusió que tens. Després, altres de les actuacions que fem són les referides a eficiència energètica. Canviem finestres, doblem murs per la part interior per lograr abrigar més el mur i intentem que el sistema de calefacció que posem siguin eficients. Normalment la família ens avisa si té un problema i enviem un tècnic per a solucionar-lo. És complex el tema de manteniment. Aquí col·laborem amb els propis llogaters que ens truquen i ens diuen que tenim algun inconvenient. En aquest cas, la Fundació, l'àrea de patrimoni, enviem tècnics per a solucionar aquest tema.
Normalment en un pis el que faig és arreglar una aixeta que per aigua o una maneta que està trencada, coses petites que els industrials a lo millor no s'han donat compte o que costa molt de que les famílies ho reparin. De la meva feina el que més m'agrada és poder entregar a una família un pis en bones condicions. Per incorporar un habitatge al parc de la Fundació, el primer que fem és fer una visita tècnica per valorar l'habitatge i el que caldrà fer-hi, abans que pugui entrar una família. Si hi ha acord amb el propietari, es prepara i s'assigna el document de cessió i se'n fixa la durada. A partir d'aquest moment, es canvien de nom els subministraments a nom de la Fundació i es contracta una assegurança per a garantir que estiguin cobertes les possibles incidències. L'àmplia experiència de la Fundació en la gestió d'habitatge social és una garantia d'una feina professional feta amb el cap, però també amb el cor. Doncs l'experiència la valorem molt positivament i no descartem poder-ho tornar a repetir quan puguem. Jo diria a les persones que tenen un habitatge buit que si poden, que el cedeixin, perquè així poden ajudar a famílies que poden estar passant un moment de dificultat i, sobretot, que també col·laborin amb aquestes entitats socials que es dediquen a fer aquesta feina, que és una feina molt important. Tan aviat com puguem, tornarem a cedir una altra vivenda.